estic després de respirar una estona. He començat a connectar amb l'energia, sentint-la en el xacra arrel, com un plom que queia des del meu còccix cap a terra. I després he començat a connectar amb el hara. I mica en mica sentia com l'energia anava pujant pels meus xacres, per la columna vertebral. Jo posava la mà davant, al plexe, però el sentia realment a l'esquena, contra l'arbre. I anava respirant, com l'energia pujava. I l'he portat cap al cor. I també el sentia a l'esquena. El contacte amb l'arbre és brutal perquè m'ajuda, no?, a sentir-lo sense posar jo la mà darrere, posant-la davant, però sentir que realment la pujada és per darrere i connectar amb el potencial que sento que hi ha, la força al darrere, amb la nuca, el 5è xacra, amb el 6è, però darrere, que és on està la força i el potencial, amb el 7è, convertint-me en un canal cap al cel. I els he anat respirant a poc, i de cop he començat a notar com pujava l'energia per darrere. I baixava per davant. I amb l'intenció he començat a impulsar-la amb la pelvis i a fer el moviment de l'òrbita microcòsmica per dins del meu cos. Ha vingut algun espasme. I l'he transitat en lloc de contenir-lo. I he seguit connectat al cos i al hara. Respirant. Gaudint d'aquesta plenitud amb la que connecto, que m'endreça per dins. M'ajuda a transitar el de fora. Obrint-me el canal que sóc entre el cel i la terra.